Hola, molt bona vesprada. Divendres 17 d'abril, un dia més, estem amb tots vostès. Esperem que estiguen còmodes a casa, que estigueu còmodes, perquè avui tenim, i és literal, tenim un magazín carregat de continguts i molta varietat. Per exemple, anem a parlar-los d'aquesta sèrie La Casa de Papel. Hi ha un personatge que s'anomena Gandia. Per què? Anem a descobrir-ho amb el nostre company Marc Oliva, que a més, Marc, avui també es proposa desplaçar-nos fins a Canadà, a Quebec, per a escoltar i xerrar amb un gandià que viu allà, a terres de Canadà, a Quebec. També el nostre company Enrique Bodí es porta una entrevista que s'arriba des de la comissaria de la Policia Nacional de Gandia. Per a parlar d'estadístiques, de dades, per exemple, la policia, els agents de la Policia Nacional de la comissaria de Gandia han posat durant aquest temps de confinament vora 700 denúncies. Més continguts, perquè també xerrarem amb Cristina Fornet, presidenta comarcal de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, per a posar el toc musical. Però, abans, vegin aquest vídeo per a convidar-nos a participar en aquesta iniciativa fantàstica per a celebrar el pròxim dia 23 d'abril, el dia del llibre. S'arriba des de la xarxa de biblioteques municipals de Gandia. Escolten. Hola, des de casa, les bibliotecàries i bibliotecaris continuem treballant amb propostes que us acompanyen en el vostre dia a dia. I el pròxim 23 d'abril volem celebrar amb vosaltres el Dia del Llibre. Quina és la nostra proposta? L'activitat que us proposem s'anomena Poemes al Balcó. I per què al balcó, us preguntareu? Perquè el balcó és el gran protagonista d'aquests dies. Perquè el balcó és el lloc on podem comunicar-nos amb l'exterior i on eixim a parlar amb els nostres veïns, aplaudir els nostres sanitaris, i allí ens emocionem, i ara també compartirem poemes. Qui pot participar? Tot el món! Tios, ties, xiquets, xiquetes, pares, mares, iaios, iaies, tot aquell qui vulga. Què heu de fer? Dibuixareu i decorareu un text ple de flors. Podeu usar tota la vostra creativitat, materials, colors, dissenys, el que imagineu. En la part del text, escriureu un poema curtet de creació pròpia, que ens encantaria, o algú que ja conegueu i vos agrada molt, i ens digueu el seu autor. Necessiteu ajuda? Si necessiteu ajuda, podreu descarregar les plantilles a la nostra pàgina del Facebook, Biblioteques Gandia. I també us facilitarem adreces d'internet per triar la vostra poesia. Recordeu indicar el nom de l'autor o autora. I què fem després? Penjar-les totes al balcó i que el dia 23 les balconades de Gandia lluïsquen plenes de poesia i color. Voleu compartir les vostres creacions amb nosaltres? Esperem les vostres fotos amb els textos decorats i els vídeos on reciteu les poesies. Podeu enviar-les al WhatsApp de la biblioteca, que apareix ací baix. Seguim amb més informació, però ara anem a allunyar-nos al màxim possible de la crisi del coronavirus. Anem a fer alguna cosa un poquet més ameno. Vaig a fer-los una pregunta. Què tenen en comú les ciutats de Berlín, de Tòquio, de Nairobi, de Helsinki i la de Gandia? Què creuen que poden tindre en comú? Doncs tenen una cosa molt curiosa, i és que tots ells són personatges de La Casa de Papel. Sí, Gandia també és un dels personatges. I això gràcies a qui és? Doncs bé, és gràcies al director d'art de La Casa de Papel, de la gran sèrie La Casa de Papel, que és un veí de Sueca, molt propet d'ací, que va estudiar precisament ací, a la Universitat Politècnica de València, al campus de Gandia, Abdon Alcañiz, amb el que ja, bueno, tenim el més que plaer de poder parlar. Molt bona vesprada, Abdon.
Hola, molt bona vesprada i moltíssimes gràcies de voler escoltar-me. Evidentment, és un testimoni que necessitàvem sentir. En primer lloc, conta'ns, el veig que estàs en casa, com estàs passant aquesta quarantena? La veritat és que millor del que m'esperava. Per a mi un cap de setmana de dos dies em feia llarg a casa i ara estic aprenent a que un mes el portem. Estic també dissenyant uns decorats d'un projecte en Vancouver per a Netflix i em pilla treballant. Aleshores, fins i tot sorprès de puc dedicar-me exclusivament a dissenyar sense tindre que estar pendent de moltes més coses que pot passar a una producció dins de la direcció d'art. Bueno, conta'm, Abdon, perquè abans de centrar-nos un poc en la teva història, anem a resoldre un poc el per què d'aquest inici que jo feia. Parlem de Nairobi, parlem de Tòquio, parlem de Berlín, de grandíssims ciutats, de Rio, i de sobte apareix Gandia. Per què? Bueno, per una part, per a mi Gandia ha sigut en un moment de la meva vida una segona casa. No? Jo m'he format allí, al campus de Gandia. Primer vaig estar també a l'Institut Belles i Vents, fent el cicle superior d'imatge. Aleshores han sigut 7 anys a Gandia, per a mi important, i jo crec que sempre mola deixar un poquet sembrar ahí en el terreny de cada un d'on és i d'on ve, no? I entonces forma part de mi. També el nom de la ciutat de Gandia també té que veure amb un cognom, no? Entonces es necessitava un cognom per a un personatge i bé, per part doble, l'anar xuant i proposant aquestes cosetes, no? És una forma de també nosaltres alimentar-nos interiorment de coses que han format part i també, doncs pues mira, la sort de poder-ho ficar ahí en bandeja per tot el món. No sé si li va costar molt als guionistes o al director convèncer-los de que el personatge es digui Xina, o va ser senzillet? A veure, l'equip creatiu i sobretot de guió és Àlex Pina, Javier Gómez, que són els que més al cap, després està Jesús Gómez, com a Jesús Colmenar, com a director. Som gent que ens respectem, ens escoltem i entre tots formem, no? I no és tot imposat, sinó que hi ha una... A Vancouver Media la productora es treballa d'una forma molt oberta, que fins i tot des de guió ells comencen a escriure un guió i no estan les històries acabades quan comencem a rodar, que va. Tot el contrari, van escrivint molt continuadament, paulatinament, i això fa que potser un actor que estigui fent un personatge i no funciona, notes com la història es va apagant i desapareix. I per què? Perquè activament estan contínuament escrivint a la vegada que rodem. Això implica una locura perquè jo, per exemple, la primera Casa de Papel comencí amb el capítol 1 i ja no tenia més. I quan estàs començant a rodar te ve el 2 i després el 3 i comença a transformar-se en una locura. Tu eres el director d'art de la Casa de Papel. Bueno, has passat per molts més projectes, ara parlarem d'ells. Però concretament en la Casa de Papel, per ser un poc la sèrie de la que ens estem fent ressò ara mateixa, què és el que fas? Quin és el paper que fa Abdon Alcañiz o un director d'art en aquest cas en la Casa de Papel? Perquè m'imagino que no serà fer decorats i ja està, m'imagino que tens molt més darrere també. Mira, clar, diguem que un director d'art el que té que fer dins d'una producció és, jo soc responsable d'aquesta part visual, no?, i creativa, de recolzar a una història que ve escrita per un guionista, per un director, no sempre és la mateixa, i ajudes a crear-la i a potenciar-la visualment. Jo formo part d'aquest visual, treballem per a la càmera, treballem per a un enquadre, però comences a portar tant el teu granet d'arena des d'aquest procés de, per exemple, pues, teníem que atracar la fàbrica de moneda i timbre o el Banc d'Espanya. Comences primer a documentar-te, no? Arquitectònicament, visualment. I per a mi, referents com hasta un videojoc de recordar veure enemics del Grand Theft Auto, el San Andreas, com baixen en una furgoneta uns amb un mono roig i amb les mascaretes de respirar, que ara són tan necessàries. O com de V de Vendetta també transformes ahir el que ara és el monestir de Berlín. O sigui, t'empapes visualment i avui en dia és molt fàcil, hi ha internet i tot, o viatjar, anar a un museu, un llibre, anar pel carrer, qualsevol cosa. És empapar-te visualment i saber-ho traduir d'alguna forma i aplicar-ho a un projecte
i conformar, no? Tot el que estàs veient, des de hasta un vehicle, una pistola, jo que sé, hasta l'etiqueteta d'una botella que estan veient, el color, de lo minuciós que vulguem ser, tot eixa part, diguem, que està dins de la direcció d'art. Per no fer, intentarem no fer massa spoilers de la sèrie per als que comencen a veure-la ara arrel de saber que Gandia és part ara també de la Casa de Papel, però per exemple, si diguem que, com bé has dit tu, la fàbrica de moneda i timbre és un dels llocs on més temps passa en la primera temporada, després ja veurem què passa, quantes hores has passat tu precisament a la fàbrica de moneda i timbre real per a poder basar-te i fer-la després a la sèrie? Pues mira, a lo que és la fàbrica real té un museu i ens va, el haver anat allí fins i tot per veure-la, evidentment no servia per a que nosaltres poguérem rodar allí, ni siquiera ho van plantejar el rodar allí, perquè ja sabíem que seria impossible demanar-los a un edifici on es fabriquen els diners a més de 28 països a nivell mundial que ens deixen rodar. Impossible. Però sí que vam anar. Hi ha un museu i et conten la història de la moneda. I vas dir, ostres, entonces, ostres, Àlex, Jesús, dins de lo que és esta trama de la fàbrica de moneda i timbre, ja no sols estan els almacens, les oficines, el despatx del director, els vàters, no? També hi ha un museu, podria encaixar, ostres, sí, funciona, uau, pues d'eixa primera visita i única visita, descobreixes que hasta la sal era la moneda de canvi, les espècies, i a partir d'ahí tot el que és la història de la moneda. Pues això ho vaig intentar també adaptar a la trama i a esta ficció de la sèrie, i per exemple, pues mira, és un espai més i també t'enriqueix un poc d'una part més noble, sent tot ser una sola fàbrica, li donava un puntet més estètic, més un punt per damunt. Bueno, i parlem de la fàbrica o podem parlar també, com bé dius, del Banc d'Espanya o d'Isles en Panamà. Bueno, són molts els llocs on heu estat. Sí. A mi, personalment, i sense intentar contar en excés, bueno, ixa cabanya en Panamà, en dos dels personatges molt protagonistes, bueno, imagina que ixa cabanya també és idea teua. Correcte, bueno, sí que necessitava, per part de guió venia donat que, clar, el professor ha repartit a cada persona on té que estar, no? I aleshores, pues, en este cas, estos dos personatges estan a una illa deserta. Uh-huh. I aleshores, clar, comencem a fer aquest procés de buscar ixa illa. I te'n vas amb el director de fotografia, la productora, i busques un service, no? Que un service és recolzar-te d'una altra productora al país on estàs. Aleshores, anarem allí amb els Kuna Yala, que és Sant Blas conegudament, encara que ells són els indígenes Kuna Yala, és com volen conèixer, i te'n vas allí a un arxipiel que hi ha més de 365 illes entre Panamà i Colòmbia, a buscar-ne una, i evidentment no estan habitades totes, molt poquetes, i una forma de vida molt, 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 molt més en contacte amb la natura, més real del que vivim ara, no tan tapada. I, clar, la illa que trobarem, pues, era una illa deshabitada, superabandonada, que hasta els indígenes ens feren d'atresistes d'abans, no? I això, els companys que ens ajuden a preparar. Sí. I allí vaig estar jo durant més d'un mes i mig amb ells, preparant-ho tot, perquè era, pues, les palmeres cocoteres, netejar-les, perquè de repente tu estàs allí i senties boom, i un coco que queia, que dic jo que t'afonava. I entonces crear ja el que és el concepte de la cabanya, no tenia platja, ja veus, la illa no tenia platja, era directament la xespa, acabava en l'aigua. Pues tinguem que traure arena de la mateixa aigua i anar posant-la d'on aconseguixes els materials, o fins i tot apretar un poc més el cervellet i dir, ostres, vale, les canyes, però jo no vaig agarrar aquí un tornillo i vaig a apretar la fusta ràpidament, com fem ràpidament i efímerament en les produccions, no. Ens currarem el fer-ho a mà, pues, amb les cordes, ensamblant canya a canya, com vegueu i tot, que està en Tòquio i Rio en una colchoneta de canyes. Això era una paret de la cabanya, i com ells no podien quedar-se flotant a l'aigua perquè els costava, pues acabarem agafant un trosset de la cabanya d'estes i gastant-la per a que flotara. Aquesta imatge tan icònica, que és un cenital, sí, que es veuen els dos ahí a l'aigua. Creativitat en l'estat màxim. Acció. Abdon, com es passa del campus de Gandia de la Universitat Politècnica a treballar en la Casa de Papel, en Un monstruo viene a verme, en La novia, El desembarco, El desentierro? Com es passa d'un lloc a un altre?
Pues després de la universitat vaig tindre el cuquet de més i estar a l'Escola Superior de Cine de Catalunya, vaig estar allà, entre Barcelona i Terrassa, i això em va obrir portetes, no? Perquè al final són moltes finestres en la vida que se't van obrint i tu vas tocant, i jo sóc de tocar i intentar-les obrir totes, no me quede, no me'n queden alguna amb dubtes. I mira, i me quedo amb una anècdota molt xula que em ve al cap ara i és haver fet un curtmetratge a València, val? Que és com un inici, no? Estar fent un curtmetratge amb uns companys que també volen començar el món de la producció i justament el director de fotografia és Miguel Moedo i ell vingué a fer la direcció de foto per a este curtmetratge. Jo era el director d'art, ens vam congeniar molt bé i d'ahí ell m'obrigué la porta d'entrar en la pel·lícula de La Novia, de Paula Ortiz, la de l'adaptació de Bodas de Sangre, de Lorca. I d'ahí, poc després, ells fan Vis a Vis, volen ixen de Globo Media i a mi em toca Miguel Moedo, mira, que estan buscant a directors d'art, jo els he parlat de tu i és la gent que ha fet Vis a Vis. Tu vols que t'entrevisten? Hombre, i tant que sí. M'ho diu un divendres i ixe dilluns jo ja estava... ja a Madrid fent la reunió i acabava d'acabar una pel·li de César Sabater en València que es diu Paella Today. Mm-hmm. Sí, efectivament. Va ser un poquet la vida, no?, lo que et col·loca. Bueno, al final m'imagino que també la feina i el currar-se molt i ser bo en lo teu també ajudarà. Sí, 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 ser persona d'acció, estar a totes i no esperar a que passi el tren, sinó intentar pujar a tots els que passen. No sé si quan es guanya un premi a una sèrie o una pel·lícula, també com el cas de, per exemple, Un monstruo viene a verme, o el Emmy de la Casa de Papel, no sé si vos donen un trosset a cada uno, una xicoteta a cada uno, com es fa en el futbol, o això només n'hi ha una única i se l'emporta el director, com ho feu això? Pues depenent de com, per exemple, clar, Un monstruo viene a verme, que s'han guanyat, per exemple, un Goya, inclús fins i tot la direcció d'art, que sempre dic, pues un xicotet tirabussó de les cultures meu, perquè jo també estava ahí, no? Però, clar, pues el té el dissenyador, el director d'art o el té la decoradora. Ja està. En el cas de l'Emi, pues, per exemple, clar, tenim una persona que és el màxim responsable, és Alex Pina, pues ell el tindrà a sa casa, però sí que a lo millor, ell és un tio més noble, més de carrer, i ara mateixa, pues l'Emi, no sé si el tenim a la producció, a mà de tots i allí davant de tots i qualsevol persona el pot tindre a la mà, jo mateixa l'he tingut, i... però clar, si el té que quedar algú, doncs el té el jefe. Que és el que sol passar sempre, evidentment. Bueno, no ho hem comentat, se m'havia passat un poc, però el personatge, el misteriós personatge de Gandia no és l'única referència que apareix a La Casa de Papel. Crec que també t'has basat per a fer algun desdecoratge en la Universitat Politècnica de València al campus de Gandia, no? Correcte, correcte. Jo, com he dit abans, sempre deixar sembrar un poquet d'on vinc jo i xuar, és xuar un poquet també, divertir-te. I, per exemple, el monestir, que és de Berlín, que després és la nova aula del professor, tot el que és aquest passadís, aquest passillo d'una església, d'un monestir, pues està tot blau amb les estrelles en homenatge a la gran paret que té la universitat de qualsevol nit pot sortir el sol. Mítica també, evidentment és una de les zones més mítiques del campus de Gandia i les estrelles de Toni Durà. Abdon Alcañiz, estaria parlant hores amb tu, he de dir, perquè m'encanta la teva feina i com ho contes, però ens hem quedat pràcticament sense temps. Simplement conta'm, en què estàs clavat? Perquè sé que a part de tots els líos dels que hem parlat, jo sé que hi ha futur també a Netflix, no? Exacte, clar, i més ara més que mai, i ahí estem en aquesta ola, i ara mateix hi ha un projecte que es diu Sky Rojo, que és una nova ficció que apareixerà de dos temporades de 8 capítols cada una a Netflix. I clar, ara mateix un poc amb dubte de quan s'estrenarà, perquè ja va una data, però clar, ens està retrasant també el rodatge, que estem en ple rodatge, i de moment ahí estem, que no és poc. Bueno, esperem, si tinguera el mateix èxit que La Casa de Papel, bueno, seria increïble. Bueno, ja això a nivell història i ja serà algo més de la societat, no?, de l'espectador, però a nivell visual, per a mi, està sent més complicat que La Casa de Papel, per exemple. A veure si podem arribar a demostrar el que volem. Estarem atents a aquest Sky Rojo a veure quan l'estrenen a Netflix. També per veure el crèdit d'Abdon Alcañiz,
direcció d'art, que en quan em vaig enterar que eres tu em vaig fixar i efectivament en la Casa de Papel apareix. Direcció d'art, Abdonal Cañiz. Sí. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, per contar-nos també la teva experiència i bueno, que vagi tot molt, molt bé. Un fort abraç. Moltes gràcies. Continuamos en el magazine de Hoy por Hoy. En este caso, vamos a hablar con un representante de uno de esos servicios verdaderamente esenciales para la ciudadanía, como es el caso de la Policía Nacional. Contamos con la presencia de un portavoz, en este caso, Manuel Castilla, al que agradecemos, como no, que esté aquí con nosotros en Telesafor. Manuel, buenas tardes y gracias por atender pues eso, los requerimientos de Telesafor. Buenas tardes, muchas gracias a vosotros. Manuel, estamos hablando, evidentemente, durante estos días ha sido noticia la presencia, según algunos alcaldes de la comarca, de visitantes que se han podido desplazar a sus segundas residencias, que, como bien conoce la ciudadanía, en la comarca de Safor es una de esas zonas receptoras de turistas. En cualquier caso, se habla de una presencia de visitantes. Por lo que ustedes han podido constatar con la serie de controles que han estado realizando durante estos días, ¿pueden ratificar que esto es así, que ha habido una presencia de gente en las playas de la comarca de Safor? Realmente nosotros no hemos detectado presencia de gente ajena a la comunidad. Sí que es cierto que se han hecho campañas precisamente porque en estas vacaciones de Semana Santa la gente, bueno, los ciudadanos de otras comunidades están muy acostumbrados a venir a la zona de Gandía precisamente por sus playas. Entonces lo que se ha hecho es lanzar un mensaje precisamente para evitar que hicieran en esta situación lo mismo, puesto hay que recordar que no está permitido ir a segundas residencias. Pero sinceramente puede que haya habido algún caso, pero nosotros no hemos detectado presencia de gente ajena a la comunidad. Sí que, por lo que estaba comentando, ha sido necesaria esa presencia, sobre todo en Semana Santa, precisamente por lo que se está diciendo de esa posibilidad, por lo menos, anularla completamente. Bueno, efectivamente, es una costumbre que tenemos los españoles. Cuando llega la Semana Santa, hace buen tiempo, pues vamos desde la ciudad grande que estamos, en la que vivimos, pues a nuestra residencia, nuestro apartamento que tenemos en la playa para disfrutar de buen tiempo. Entonces lo que se ha hecho precisamente es hacer llamamiento para evitar que eso ocurriera en estos momentos. Y efectivamente, vuelvo a repetir, prácticamente nosotros no hemos detectado presencia, porque eso se ve luego con las actas que se levantan. Y las actas que se levantan se ven que son con domicilios en Valencia, en Gandía, o sea, no realmente son gente ajena a la comunidad. Señor Castilla, ¿ustedes han notado, después de ese inicio en el que el miedo pues atenazaba a la gente y era lógico también que el confinamiento, entre comillas, al inicio fuera más fácil, ¿han notado que esa tensión que podía haber al inicio se ha ido perdiendo y la gente como que ya empieza a darle un poco más igual y sale a la calle y ustedes evidentemente tienen más trabajo? Yo creo que la gente ha confundido la primera época del estado de alarma en la que la gente se lo tomó muy en serio. Luego vino la Semana Santa, en la que las medidas fueron mucho más restrictivas solamente para cosas de primera necesidad, y ahora hemos vuelto a la primera etapa inicial. Entonces la gente piensa que ahora en la primera etapa inicial ya no se acuerda de lo que hacíamos en un principio, y efectivamente puede haber que haya un posible más relajamiento. Nosotros lo estamos viendo precisamente en lo que son las actas de levantadas, en las actas de denuncia, vemos el número, y con arreglo se nos está diciendo determinadas cifras. Manuel, estamos hablando, por ejemplo, que también casos llamativos de una serie de denuncias que se están realizando por parte de la Policía Nacional, como es lógico, podemos ver esta misma semana, e incluso hay un vídeo en el que un ciudadano estaba de visita en la playa, perfectamente mirando el mar, cuando un helicóptero de la Policía Nacional pasó, tuvo que aterrizar, con lo que ello conlleva, y a partir de ahí pues sancionarle, como es lógico. Situaciones de este tipo, esperpénticas, que haya tenido que atender la Policía Nacional, se han dado algunas cuantas, ¿no, Manuel? Algunas hay, pero vamos, la más llamativa es precisamente el helicóptero que venía de estar patrullando durante toda la mañana en Alicante, y cuando venía de regreso a la base de Valencia, al pasar por la ciudad de Tabernes de Valdigna, observó que había esta persona en la playa tomando el sol. Entonces, ante los requerimientos que se le hacía por los altavoces y no hacía caso, no le quedó más remedio que bajar e identificar a esta persona y proponerlo para sanción. Hemos detectado, por ejemplo, pues presencia en las terrazas de los edificios comunes, en las que ya no es solamente el padre que se sube con el hijo, que hasta cierto punto, si están ellos solos, es una cosa normal, porque al fin y al cabo están permanentemente en su vivienda,
Pero sí que hemos detectado pues, gente que se marcha pues, a un grupo de 8 o 10 amigos a una terraza. Efectivamente hay vídeos del helicóptero y que a través de los requerimientos que se hacen a través del altavoz, pues inmediatamente se meten en casa. Hoy hemos detectado también presencia en bares que a lo mejor están a media, la persona medio bajada, y hay un grupo de personas pues, dentro pues, tomando cervezas, tomando copas, y efectivamente hay cosas pues, un poco extrañas. Y debido al esfuerzo que está haciendo la mayoría precisamente de la población, es una falta de respeto hacia los que efectivamente cumplen con las medidas. Señor Castilla, en el caso de la comisaría de Gandía, ¿cuántos operativos se realizan más o menos al día? ¿Cuántos agentes intervienen en estos operativos? Vamos a ver, es muy difícil determinar el número de operativos. Se establecen unos puntos y el tiempo lo establece el responsable que está allí. Quiere decirse con esto que a lo mejor llega en un momento determinado, monta un dispositivo, un control, y vemos que efectivamente pues, no pasa absolutamente nadie, o puede ocurrir que a lo mejor está viendo que se forma una cola impresionante y a lo mejor no hay nadie que esté incumpliendo las medidas, y por lo tanto ese responsable inmediatamente levanta ese control y se va a otro sitio. Los controles se hacen no con unos tiempos determinados, se va en función de la persona que está allí, que determine que justo pues hay mucha cola, no sirve para nada, vamos a otro sitio, no se encontró decir a tal hora, a tantos minutos estamos en tal sitio. Es muy difícil precisamente determinar cuántos controles se están haciendo, tanto de vehículos como de personas, porque a lo mejor una patrulla va por la calle, ve a una persona en una actitud extraña, lo para y lo identifica. No quiere decir que vaya, tenemos que identificar a tantas personas, no, va eso en función de la experiencia o de buen saber precisamente el policía que está en la calle para detectar una conducta un tanto atípica. En suma, señor Castilla, ¿de cuántas sanciones podemos estar hablando que haya realizado la Policía Nacional aquí en la comarca de Asafor desde que se inició el confinamiento el pasado 14 de marzo? Vamos a ver, sanciones en Gandía hasta el 31 de marzo hay 300 sanciones levantadas, 300 sanciones propuestas, vamos. Y hasta el 14 de abril tenemos 474. Quiere decirse que estamos con 764 sanciones que se han levantado en la zona de Gandía. Si lo comparamos con lo que es Valencia y provincia, que serían unas 11.077, prácticamente es un 6% y pico. Y con respecto a la comunidad levantada llevamos 24.181 sanciones. Más luego el número de personas detenidas. En la zona de Gandía se han detenido hasta este momento 7 personas. Está en la parte negativa de la que estamos hablando, pero evidentemente hay una parte positiva. La ciudadanía se está volcando, como habrá podido comprobar el señor Castilla, a las 20 horas cada día, con una serie de aplausos, de agradecimiento. No solamente la labor que realizan los sanitarios, sino todos aquellos profesionales, como es el caso también evidentemente de la Policía Nacional, que están ahí para, de alguna manera, pues, ayudar a la ciudadanía a que esto pase lo más rápidamente posible. ¿Cómo están viviendo esta situación, este agradecimiento de forma pues exhaustiva por parte de la ciudadanía cada día, Manuel? Es una gran satisfacción la que recibe el policía que está en ese momento en la calle. Es una forma de interactuar el ciudadano con el policía y es una manera que el ciudadano agradece precisamente a los sanitarios a través de la policía que está en la calle, puesto que a los sanitarios no los ven en ese momento, porque hay que pensar que la mayor carga precisamente la llevan la gente, el personal sanitario. Pero vamos, esto es una interactuación, una comunicación, un aplauso al aire que nos brindan y efectivamente se vive con mucha emoción y de alguna forma el policía que está en la calle le reconforta y se lo agradece. La actual situación de confinamiento, señor Castilla, ¿podríamos estar hablando qué ha favorecido esa reducción de los índices de delincuencia en la comarca? Bueno, ha reducido en todos los sitios. Vamos a ver, hay una cosa muy clara. La víctima es un sujeto pasivo. En el momento que es sujeto pasivo, la víctima no está por la calle, pues prácticamente hay una serie de delitos que no se cometen. Hay que tener en cuenta que el sujeto activo sería el autor del delito, que prácticamente no hay casi en la calle, porque inmediatamente cualquier persona extraña, un movimiento extraño, las calles completamente vacías, los coches Z patrullando por las ciudades. En cualquier momento en que una persona hace un movimiento extraño, es prácticamente visto por la policía. Y también hay que recordar una cosa,
que contaba bastante con la colaboración de los ciudadanos. Los ciudadanos están llamando mucho al 091 precisamente para alertar de esas conductas incívicas, insolidarias y también para algún hecho que pueda haber en la calle, como por ejemplo el ojo robo en el interior de un vehículo. Inmediatamente ese ciudadano, que en estos momentos son muchas horas las que pasa en su casa, salvo que tenga que ir a comprar o a la farmacia, entonces a través de la ventana nos está facilitando mucho la ayuda, llamando inmediatamente al 091. De alguna forma, cualquier problema que puedan tener el ciudadano, cualquier cosa que puedan observar, no dude rápidamente en llamar al 091, que inmediatamente acudiremos al lugar. Señor Castilla, estamos hablando de que, lo comentábamos, se cumple un mes ahora de ese inicio del confinamiento. Es momento ya, se puede hacer un primer balance por parte de la Policía Nacional, cómo se ha desarrollado toda esta primera etapa, ese primer mes de confinamiento. Hombre, yo creemos que es positivo el balance que lo que se ha hecho hasta ahora. La ciudadanía está concienciada de la labor, lo que están haciendo ellos y también la labor que está haciendo la policía y sobre todo particularmente los sanitarios. Y yo creo que debemos de continuar así. Es una lucha que entre todos, como se dice, esto lo tenemos que ganar. Y hay que pensar en los que están en casa y los que están fuera de casa. Por lo tanto, si tú no sales, no te contagias y aquellos que están tienen que velar para cuando lleguen a su casa, cuando vienen de trabajar, tiene que pensar precisamente para la familia que tiene. Yo creo que el balance es positivo, la gente está contribuyendo y sobre todo está concienciada. Manuel, aparte, porque estábamos hablando de esa lucha que tienen que realizar diariamente, también está otra parte, esa parte, digamos, digital, los bulos malintencionados a través de las redes sociales, internet y también la ciberdelincuencia, por desgracia, continúa. No sé incluso si con más actividad incluso que antes. Bueno, como he dicho hace un momento, los hechos delictivos no se cometen, ahora se cometen a través de las redes. Nosotros recientemente hemos editado una guía precisamente para detectar e impedir ser manipulados, como para detectar, por ejemplo, las fake news. Ahora los delitos que suelen cometer a través de las redes sociales, pues por ejemplo, es el phishing, es el obtener una serie de datos, por ejemplo, tu número de cuenta y a través de haciéndose pasar por una entidad. Entonces hay que comprobar mucho bien en las páginas que se entra y saber perfectamente que tu entidad no te va a pedir una serie de datos puesto que ya los tienen. Entonces se ha editado una guía precisamente para detectar esa serie de cosas en las que, bueno, siguiendo, la pueden ver en Instagram, en el Facebook, de @policía.es o @policía, podrán ver la guía y seguir una serie de pasos. Es una serie de comprobaciones porque hay que tener en cuenta pues, que se está difundiendo mucha información. En ocasiones es incorrecta. Entonces, esa desinformación, si viraliza, rápidamente, pues genera mucho más alarmas innecesarias que llegan a desprestigiar determinadas instituciones o personas o manipular precisamente las decisiones de los ciudadanos. Entonces, hay que conocer bien la fuente de la noticia, googlear, ver efectivamente si esa página que aparece o esos perfiles, esas cuentas son conocidas. Hay que empezar a desconfiar de aquellas cuentas que son anónimas, ya tener un indicio perfectamente de desconfianza. Luego contrastar con otras fuentes, acudir a las fuentes oficiales y luego hay que intentar huir de aquellos pantallazos que vienen los retoques que se pueden hacer y a ser posible localizar el emisor y por supuesto ir siempre a la fuente oficial. Y en caso de duda, descartar eso, no entrar ni facilitar datos. Hay, por ejemplo, otro tipo de delincuencia que está haciendo, los delitos que están cometiendo, que es el del CEO. Es una forma de hacerse pasar por una empresa, te aparece el perfil, a lo mejor le cambia una letra, por ejemplo, de tu banco, y tú en ese momento no te das cuenta y te dicen que le faciliten una serie de datos pensando que es tu banco y le está dando unos datos que no te has dado cuenta que efectivamente pues, han añadido una letra o le falta una letra a ese dominio de ese banco. Siempre ese tipo de cuestiones son muy difíciles de controlar. En cualquier caso, señor Castilla, para acabar esta entrevista, sí me gustaría preguntarle al respecto de ese material sanitario que tienen los agentes. A inicio se comentaba pues, la dificultad de acceder tanto a guantes como mascarillas. A día de hoy, que es lo que realmente nos interesa, ¿cómo está la situación en la comisaría de Gandía? ¿Se dispone de todo el material? ¿No hay ningún tipo de problema?
Efectivamente, se dispone de todo el material. Disponen de lo que es guantes, disponen de lo que... se han hecho desinfecciones. Se hicieron desinfecciones en la comisaría el día 2, el día 8. Esta semana está prevista que la UME. En los vehículos están también desinfectados. Disponen de mascarillas, de FFP2, FFP3. Disponen de guantes, incluso los radiopatrullas. Llevan unos gel hidroalcohólicos de 200 mililitros por coche. Y una vez que es gastado, se lo vuelve a reponer. O sea, quiere decirse, por tanto, que se dispone todo este material y esa protección que necesita el policía. Tanto guantes, mascarillas, como gel hidroalcohólico. Y vuelvo a repetir, se hacen desinfecciones tanto en la comisaría, a través de empresas de ionización y también a través de la UME, que lo va a hacer esta semana. Bueno, Castilla, portavoz de la Policía Nacional, un placer haber contado con su presencia aquí en Telesafor, agradecerle esa presencia y también agradecer, cómo no, y que me gustaría que transmitiera al resto de compañeros pues la importante labor que realizan para la ciudadanía y el estar ahí precisamente en estos momentos tan complicados para la ciudadanía. Muchas gracias y también a vosotros por la labor que estáis haciendo de informar y de concienciar a los ciudadanos. Seguim nosaltres i ara anem a parlar de música. Ja sabem que sí, a la nostra terra, a la Comunitat Valenciana, som terra de bandes de música. Si estiguéssim nosaltres la setmana passada en la Telemarató Solidària a favor de la campanya d'ajuda a la Safor Covid-19, ja vam veure que una de les persones amb qui vam xerrar en directe va ser la presidenta comarcal de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana i membre vocal, per a més senyes, d'aquesta federació autonòmica, Cristina Fornet, i tornem a parlar amb ella perquè hi ha moltes coses de les quals parlar. Cristina, bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani, què tal? Molt bé, tornem a parlar amb tu un dia més. Bueno, tornar a donar-te les gràcies en nom de la Federació de Societats Musicals per participar en aquesta campanya solidària que hem emprès la Federació d'Associacions Empresàries de la Safor FAES, Moll Autos, Gandia Unida i també la Fideuà de Gandia i, sobretot, per aquest recolzament i per aquesta aportació econòmica. Però, dèiem, tenim moltes coses de les quals parlar perquè, Cristina, les bandes de música ixen al carrer, actuen al carrer especialment. Suposo que no. Este confinament, este estat d'alarma, afecta de ple a les bandes de música, veritat? Sí, efectivament, este confinament ha afectat a les societats musicals i dintre de les societats musicals, a la unitat artística de les bandes, els cors o ben bé les orquestes de cambra. Però de tota manera són moltes les iniciatives perquè, per exemple, durant aquesta telemarató solidària ja vam poder veure i escoltar alguns vídeos d'algunes de les bandes de la nostra comarca que han fet la seva interpretació, el seu concert virtual, per dir-ho d'alguna manera. Estem veient les imatges, per exemple, de la banda d'Ador, i són algunes, també està la de Potries, la de Beniopa, la de Berreguard, la d'Oliva, crec que també, no sé. Però han fet el seu vídeo, que està, cadascú és a casa i després s'ajunta tot? Sí, correcte. Tenen un àudio que prèviament potser ja el tenien gravat i sobre aquest àudio ells interpreten. I de fet es genera un nou àudio que és la mescla, la barreja de tots els components. Això també ajuda, perquè quan parlem d'una banda de música hi ha molta unió, no? És com una família per les hores d'assaig que es comparteixen i quan arriben pues, les festes dels pobles també, per exemple, o algunes festes senyalades, són moltes hores les que es comparteix i és una manera de mantenir esa pinya, no, Cris? Sí. Les bandes de música, com tu has dit, no som només una banda que va, toca i fa la seva feina, no. Som més que això, som un ent social que, com tu dius, som com una gran família, perquè no són només, com tu dius, les hores d'assaig, són també les hores de preparació, són també el pujar les cadires quan tenim un concert, l'esmorzar abans de pujar les cadires, el després del concert, és un tot. És, forma part de la vida de cada músic i de cada música.
Així és. Anem a parlar, perquè jo he fet referència a les festes del poble. Ara en parlarem perquè no sabem la incertesa de quan arribarem a aquesta certa normalitat que permet eixir al carrer. Però abans d'això, la primera va ser el primer colp, per dir-ho d'alguna manera, va ser les falles, que ahir també les bandes de música són una peça fonamental. No es va poder eixir al carrer, no es va poder fer sonar la música en els carrers durant les falles, les festes josefines, però vau fer un festival de balcons el mateix dia de 9 de març, no? Comenta'ns. Sí, sí, sí. Va ser a nivell de... ja no sols de la Comunitat Valenciana, perquè va ser una iniciativa que va promoure la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana i, com el dic, no va ser només a nivell de la Comunitat Valenciana. Músics desperdigats per tot arreu del món van interpretar Paquito el Chocolatero i Amparito Roca el dia 19 a migdia, que va ser. Va tindre una repercussió en els mitjans de comunicació important i en les xarxes socials, evidentment, també. I el comboi que ens va generar el preparar-nos, el assajar, tot i que Amparito Roca i Paquito el Chocolatero ho tenim molt tocat, però assajar-ho convoyant-nos, posant els faristols als balcons, gravant-nos, fent vídeos, fent fotos, tot això va generar això, una mica d'entusiasme que en aquestes èpoques ho necessitem. Clar, ara és fonamental, és el pujar l'ànim per a dur-ho de la millor manera possible. La música, a mans de les fieres, anima a totes les persones i no podem viure sense música, i menys així en la nostra terra, en la Comunitat Valenciana. I tu has dit que les xarxes socials s'han convertit ara, podríem dir, en l'escenari, en la ferramenta per a traure endavant aquest treball, aquesta dedicació, aquesta activitat musical. I precisament són moltes les iniciatives que esteu desenvolupant, que teniu pensades per a difondre, no?, per a aquestes xarxes socials. Sí, sí. Per exemple, si entreu al Facebook de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, més concretament, podeu entrar al de tota la comunitat, però si voleu veure alguna cosa més allò, més específic de la nostra comarca, allí nosaltres compartim cada novetat que tenim. També compartim, per exemple, concerts que fan grans intèrprets a nivell mundial, que són gratuïts, és una plataforma que s'ha muntat. També compartim, per exemple, música de David Pont Ripoll, que tots els dies ix al seu balcó des d'aquest dia de 9, i per exemple, també del seu company Raül Junquera, perquè dic aquests dos perquè estan fent-se virals, val? Estan tenint molt d'èxit. També, per exemple, la banda de Guardamar, d'ací, de la Safor, totes les vesprades, també enllaça en programació infantil i juvenil perquè l'alumne també estiga més entretingut i passi una agradable estona. I així no us podria dir mil i una oportunitats que tenim per les xarxes de veure coses xules. Mira, també aprofite, perquè és la meva banda, i vos ensenye el CD Barbaritat. És el nou CD de l'agrupació artístico-musical Santa Bàrbara de Piles, amb el seu director David Pont Ripoll. També està a l'Spotify, heu dit, perquè ara és un moment, bon moment, per poder-vos-ho baixar i escoltar. És una gravació que s'ha fet en dues tongaes, diguem, i són peces de compositors valencians d'ara, del nostre temps. Per exemple, puc parlar de Saúl Gómez, molt conegut per tothom, de Ramon García, de José Rafael Pascual Vilaplana, d'Andrés Valero Castells, etcètera, etcètera. Víctor Vallès, per exemple, també, i bueno, això, podeu gaudir del CD Barbaritats de l'agrupació artístico-musical Santa Bàrbara de Piles. Una com has altra dit opció per entretindre'ls. Com has dit el títol del CD? Barbaritats. Barbaritats. Clar, sí, té alguna cosa a veure amb Bàrbara? Sí, som l'agrupació artístico-musical Santa Bàrbara i a nosaltres sempre ens criden els bàrbaros i les bàrbares. Llavors, dels bàrbaros i les bàrbares ha eixit el CD Barbaritats. Clar, jo crec que mai millor dit per aquesta força musical que teniu en conjunt. Estem parlant, en aquest cas, de la banda de Piles, però en conjunt totes les bandes. Una cosa també important, la formació
per a ser un músic, perquè també online hem de dir que es mantenen les classes de música, de les escoles de música, via online, no? Sí. Això continua en marxa. Sí, la nostra comarca té 30 escoles de música, de les 30 societats musicals, i les 30 estan seguint la seva activitat sempre que és possible, perquè mai podem dir que sempre és possible en tots els llocs, però sí. Un 95% de les classes estan portant-se a cap mitjançant les xarxes. Una altra cosa és que, per exemple, les classes grupals sí que, sobretot per als més menuts, sí que s'han deixat de fer en algunes societats musicals perquè són totalment inviables i perden el sentit d'aquesta activitat, que és el d'estar en companys i companyes i fer música en conjunt. Llavors, ahir sí que s'ha perdut el tema dels més menuts, però per la resta, les classes individuals d'instrument, de llenguatge, d'anàlisi, de tot, sí que s'estan complint. Dins d'esta situació de confinament, d'estat d'alarma, el que més preocupa és la salut, no? És la nostra seguretat, però suposa, Cris, que estareu en els dies creuats per a que aquest estiu, quan arribi el calendari, l'agenda de les festes dels pobles, puguem ir tots al carrer, perquè la veritat és que seria també molt trist, no? Sí, de fet, tots els projectes que teníem per aquest estiu, hi ha tant d'actuacions en els pobles com de concerts i altres projectes més grans, estem intentant quadrar-los, és a dir, organitzar-los, tot i que estem en la incertesa de que no sabem si es faran o no. Però de moment estem preparant-ho tot i quan siga el moment i ens diguen es pot fer o no es pot fer, decidirem d'ajornar-ho o no. Vaja. Mentrestant, es queda clar, continuem veient imatges d'aixes interpretacions, d'aixes actuacions de bandes de música de la nostra comarca que estan difonent-se via online i és una de les moltes ofertes, de les moltes activitats que ens arriben des de les bandes de música sota el paraigües de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, que ja pues, tornem a demostrar, Cris, el que estem dient tot el rato en esta xerraeta, que la música és imprescindible, no? La música és vital, sobretot per a aquells i aquelles que la portem dins i que la gaudim en companyia de la gran família. Cristina Fornet, torna a mostrar ese CD Barbaritats per a que quede ben clar, Barbaritats. Ahí en Spotify ens el podem descarregar i disfrutar d'ese bon fer de la banda de Piles. Sí, sí. N'hi ha obres super, super interessants, eh? Vos l'aconsello, perquè damunt també està la participació del quintet València Brass Band, que és un quintet de metalls, tot format per professorat de la banda municipal de València, format per Raül Junquera, Jaume Martínez, Honorio Muñoz, David Pont-Ripoll i Miguel Vallès a la tuba. Vos l'aconsello, val? Perfecte. Prenem bona nota. I nosaltres també pues, traslladem ese consell a la gent que ens acompanya. Barbaritats, ese CD amb els músics de la banda de Piles. Cristina Fornet, presidenta de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana en la nostra comarca i membre de la Federació Autonòmica. Moltíssimes gràcies. Ha estat un plaer de nou xerrar amb tu sobre música i sobre aquestes iniciatives que dueu a terme i de les quals ens beneficiem totes i tots, perquè això ho feu per a compartir la música i la veritat és que, encara que no sàpiguen tocar ningú instrument, ens agrada la música. Un plaer, una abraçada i cuida't. Gràcies, igualment. Continuem pegant el nostre particular volta al món, però no 80 dies, la veritat que estem fent-ho en molt menys temps. Esta vegada ens desplacem fins a Canadà, concretament a Quebec. Allí hi ha un altre de les persones d'ací de la Safor, un altre gandià, que se'n va anar fa un temps allí també a viure la seva pròpia aventura, també un poquet per amor, ara ens ho contarà. I volem saber com estan vivint a Canadà i a Quebec en particular esta crisi sanitària de la Covid-19. Sean Kerins, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, què tal? Bueno, molt bon dia allí, no? Allí és ben pront, bon ara mateixa.
Sí, així són 6 hores menys i res, així estem començant el dia. Nosaltres ja quasi acabant. Sí, la verdad que la diferencia es notable. Gracias por haberte despertat pronto per nosaltres. No, tranquil. No, tenia que mantindre una rutina encara que estem tancats en quarantena. Exacte. Precisament volia preguntar-te per això, Sean. Conta'm, com esteu vivint allí la quarantena? Com està afectant en Quebec o en Canadà esta crisi del coronavirus? Bueno, a veure, bé, en aquests moments estem vivint una cosa molt estranya. La veritat que sense precedents, jo crec que a nivell mundial és una crisi que està perforant fort. I jo crec que molts països van subestimar la gravetat de la situació en el moment que, pues, que es va eclosionar del virus. Uh-huh. I la veritat que això s'ha perjudicat, i estem pagant car. Però així en Quebec, els experts, diguem, pues, l'estat, el país i tot, pues, estem en estat d'alarma com tot el món. I, uh-huh. I el govern ho ha pres molt seriós, ha implementat totes les mesures de seguretat necessàries pues, uh-huh. per a prevenir el contagi del virus. Però vosaltres podeu eixir de casa o vos ho han prohibit? A veure, nosaltres tenim quarantena, ens passem la major part tancades en casa, acatant les recomanacions de les autoritats, però podem eixir fora, fent vida normal fora. No, diguem, no és una quarantena la que esteu vivint ara mateixa pues, en Europa o en Espanya directament. Així podem eixir fora, no està tan dràstic les mesures encara. I bueno, l'aïllament es porta bé, vull dir que tu pots eixir fora, la gent fa esport. Està clar que tot està tancat i es fa una miqueta raro, però bueno... almenys pues, podem eixir i no estem tornant-nos locos. Exacte, la veritat és que doneu molta enveja als runners d'ací d'Espanya perquè així no podem eixir ni siquiera a correr. Allí que pugueu fer esport, la veritat que és un avantatge precisament per al que dius, no tornar-nos locos, no tornar-nos bojos, airejar un poc el cap i també respirar. No? I això m'imagino que és una de les fórmules de que estigues tan bé ara mateixa. Sí, es nota que estic bé. No, a veure, és un... És una situació molt, molt peculiar, raro, i jo mai he viscut això i jo crec que ningú tampoc. Però sí, l'eixir fora, prendre l'aire, fer esport, anar a passejar pues, a lo que sigui, al supermercat o desconnectar, si ja estàs cansat d'estar tancat en casa, pues, es pot eixir. Això ajuda molt i... I la veritat, això és gràcies a les autoritats, al govern, que com he reiterat, que ho ha pres molt seriós la situació i ho van anticipar tot. Van tancar tot en el moment, inclús jo en el treball, en l'hotel on estic treballant, està tot tancat i solen les empreses essencials, pues, les farmàcies, els hospitals, supermercats... els aeroports també per a repatriament, per als vols nacionals. Tot això per a repatriar pues, els canadencs que es van quedar escallats a l'estranger. Sean, a tu personalment, ja no a nivell nacional ni a nivell municipal, sinó a tu personalment, esta crisi del coronavirus t'ha afectat precisament, ho deia jo al principi, no? Eixa també relació que tens amb Canadà sí. per l'amor, no? Vull dir, tu estàs vivint allí també un poc també gràcies a l'amor i anaves a casar-te este mateix mes d'agost i has hagut d'aplaçar la boda, no? Per culpa també del coronavirus. Sí, bueno, vam estar quasi obligats, no? Vam tindre elecció d'aplaçar la boda per l'any que ve. I jo crec que ha sigut el millor que hem fet, sobretot per la salut i per tot el que estem atravessant en la Covid-19. I hem pensat que pues, l'any que ve, pues, jo crec que ja tot tornarà a la normalitat i podem fer la boda amb els amics, amb la família i celebrar-lo tots junts. Així és.
Tu que coneixes, Sean... a veure si podem anar. Tu que coneixes, Sean, la societat espanyola, com vivim així en Espanya, com som els espanyols, i ara coneixes també la societat canadenca, com viuen els canadencs. Conta'm, allí la gent està prenent-se més en sèrio que així en Espanya el tema de la quarantena. Hem vist casos, i a diari els contem, no? Eixes denúncies a la gent que està eixint als carrers. Allí la gent està prenent-se més en sèrio aquesta quarantena? A veure, això depèn de cadascú, vull dir, de cada persona és un món diferent, però vull dir, en general es pot dir que hi ha més responsabilitat, la gent està, pues, està seguint les recomanacions de les autoritats i estan quedant-se en casa, vull dir, no poden eixir fora, però no poden fer desplaçament fora de la ciutat, no poden reunir-se amb els amics ni amb la família, vull dir, però sí que hi ha hagut així en Quebec en concret i també en Canadà que pues, també pues, mira, que no han seguit les ordres de les autoritats i bueno, fiquen multes també. No, un poc com la mateixa situació en Espanya. Pues, si el passes, pues, mira, pues, al final ho pagaràs. Si el passes, te ho has guanyat. Això és així. Sí, sí, te l'has guanyat. No, està clar. Per sort, la majoria està complint. En aquesta situació n'hi ha molt seriós. Així no és. No, però ja per acabar, la veritat que està bé. Es porta molt bé, és suportable. I vull dir, la gent està respectant tot... Tot en quant al virus i al contagi i a l'enfermetat. Així que mos sobrevé molt bé. Perfecte. Com el deia Sean, ja per acabar, ja no ens queda pràcticament temps. Conta'm, què és el que més ganes tens de fer quan donen completa i total llibertat? Què és el primer que faràs quan diguen Sean, pots fer el que el dona la gana? Pues jo crec que anar-me ahir a Espanya, a Gandia, a menjar-me una bona paeta amb els amics i amb la família... I reunir-me amb la gent que jo vull més en aquest món. Però, bueno, fer les coses normals, anar al treball, pot jugar al futbol, no ho sé, les coses normals. Jo crec que hem subestimat molt aquestes coses i això serà el primer. Jugar, fer esport... tindré ganes de, pues, de treballar, inclús tindré una rutina normal, vull dir, intentem ficar una rutina, però a veure, no és el mateix que abans, vull dir, a causa de la situació, pues mira, ens hem d'adaptar i no queda altra. Així és. Bueno, pues Sean Kerins, des de Quebec, des de Canadà, mil gràcies per obrir-nos ta casa, per contar-nos el teu testimoni. Marc. Quedem en contacte. Exacte. Solidaritat amb el món. Un abraç, amic. Un abraç. Vale, un abraç. Adéu. Pues ja hem vist, tenia raó o no quan deia al principi que teníem un programa més que carregat de continguts, que esperem que hagin disfrutat, que hagi estat del seu gust, perquè la qüestió és informar-nos, però sobretot entretindre-nos. I ara, ja en la recta final, anem a recordar-los que demà tenen una cita en directe, així en Telesafor, a les 11:30 del matí, perquè per primera vegada a la història de Telesafor els oferim en directe, gràcies als nostres companys de l'equip tècnic, la missa en honor... especial en honor al Beatet Andreu Ibernón, que se celebra cada any en la mateixa església del Beatet, així, a la ciutat ducal. Així és que demà a les 11:30 en directe l'especial missa en honor al Beatet en el dia gran, en el dia de la seva festivitat, 18 d'abril. Després compte amb Lola Camarena i després no se'n vagin perquè continua la programació amb aquest divertit programa i variat Queda't a casa, que Telesafor te trau. Que passen un bon cap de setmana i tornem dimarts, així, a Telesafor. Un sentimiento perpetuo. Una devoción incalculable. Un entrañable momento que viviremos en exclusiva este sábado 18 de abril a las 11:30 horas en directo y en Telesafor. Desde la iglesia del Beato Andrés Ibernón, sigue la Eucaristía del Beatet.
un símbolo muy arraigado en Gandía y que engloba a miles de fieles que en este año, y más que nunca, nos encomendamos a su figura y devoción. Este sábado, a través de la televisión de Gandía y Comarca y por streaming en telesafor.com, sigue en directo la Eucaristía en honor al Beato Andrés Ibernón. Telesafor. Juntos queda menos. El proper diumenge 19 de abril, a partir de les 20 hores, a Telesafor, recuperem la emoció, la devoció i recuperem d'arxiu les millors imatges al voltant del nostre beatet Andrés Ibernón. Imatges inèdites, el sentiment, el fervor, la passió i la emoció d'un dia per a commemorar, ara més que mai. Diumenge 19 d'abril, a les 20 hores, a la televisió de Gandia i Comarca i per streaming a telesafor.com. Imatges d'arxiu dels millors moments del dia del Beatet, del dia del Beato Andrés Ibernón. A Telesafor, ens quedem a casa amb tu. Hola, bon dia a tots i a totes. Ja estic així de nou. Sí, m'he posat un davantal, perquè este conte va de cuinar i va d'obrir gana. Sí, sí, sí. Mireu, és un conte que es diu Sopa de Pedra, de l'editorial Corimbo, de Anaïs Bogelat. És un conte que una estimada amiga meva i gran contadora de contes, Almudena Francés, el contava superbé, i jo avui he volgut recuperar-lo i contar-lo un poquet per a vosaltres. I direu, i per què estic a la cuina? Pues ara veureu, perquè anem a fer una sopa de pedra. Este conte diu que un dia de molt d'hivern, quasi pareixia un dia com avui, el llop va arribar al poble dels animals. A la primera casa que va arribar va tocar toc toc, toc toc. Allí vivia la senyora gallina i la senyora gallina va preguntar qui és. Sóc el llop. El llop? Va dir la gallina. Sí, però no es preocupe que sóc un llop molt vell, no tinc ni dents. Clar, ella havia sentit parlar moltes coses dels llops, però no els havia vist mai. I què vol vostè? Jo l'únic que voldria és entrar, calfar-me un poquet al foc i preparar una sopa de pedra. Una sopa de pedra? Això no ho he tastat jo mai. Pues, bueno, entre, entre. Així que el llop va entrar. I quan ja estava allí, el llop li va dir, mire, jo el que necessitaria és una olla, un perol. Un perol? Pa què? Pues pa fer la sopa. És que pa fer la sopa es necessita un perol, aigua i una pedra. Així que mireu el que va fer el llop. El llop va agafar un perol, no era tan modern com este. Va agafar el saquet que portava, va traure la pedra i la va posar dins del perol, a l'aigua. Era això que la gallina li va dir, ai, pues, jo tinc per costum a la sopa posar-li un poquet d'api. I el llop va dir, pues sí, amb api estarà molt bé. Així que la gallina se'n va anar i va tornar correguents amb una rameta d'api. I a la sopa de pedra la van ficar. Al cap d'una estoneta, mentre el llop estava preparant tot això, un porc que havia vist el llop entrar dins de la casa de la gallina i es pensava que havia passat algo roïn, va anar i va tocar. Toc, toc! Quan va entrar li va dir, què passa? Mira, és que està així el llop que ha vingut i està preparant una sopa de pedra amb un poquet d'api que jo li he donat. Aleshores el porc va dir, pues mira, jo tinc costum, quan faig la sopa de la sopa normal, posar-li un poquet de carabassí. Mira, podria ser, el llop li va dir, clar que sí, el carabassí va ben tot. Així que se'n va anar a sa casa, va anar per un carabassí, el va portar i senceret dins de la olla. Què va anar? Al cap d'una estoneta, l'ànec i el cavall, que també havien vist el llop entrar, un poc assustats, van tocar a la porta, toc, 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 i la gallina es va dir, estem així, no us preocupeu, mira, és que el senyor llop i el porc i jo estem preparant una sopa de pedra, però m'ha añadit un poquet d'api i un poquet de carabassí perquè estiga més bona. Ai, pues jo crec que si li poses un poquet de carella, jo tinc costum de posar-li carella. Què podria ser carella a la sopa de pedra?
I el llop ha dit, clar que sí, també estaria bo. Així que el cavall i l'ànec se'n van anar corregent i van portar una caralleta. Anem allà. I la caralleta la van posar dins de l'olla. Allí estaven cuinant i cuinant, quan de repent la cabra, el gos i la ovella que havien vist tot allò se'n van anar corregents a casa de la gallina, però no va fer falta tocar a la porta, perquè la porta estava oberta de bat en bat. I van dir, què passa? I la gallina va dir, pues mira, estem ací l'ànec, el cavall, el porc i jo, amb el llop, preparant una sopa de pedra. També li hem posat un poquet d'api perquè estiga més bona i un poquet de carabassí i una caralleta. Ai, pues mira, és que nosaltres quan fem la sopa tenim costum de posar-li una tomaqueta, una barxineta, una carxofeta. Així que se'n van anar correguents, correguents a casa i van portar tot allò que faltava. Van portar una carxofa. Van portar una tomaca. I van portar una barxinia. I tot això, dins de l'olla, ho van ficar. Allí estava el nostre llop, en la cullera, remenejant i remenejant aquella sopa, quan un d'ells va dir, senyor llop, per què no mos conta històries de llops que diuen que són tan dolents? Quina opinió té vostè? Però abans de que començara, el llop va dir, ai, crec que la sopa ja està en el seu punt. Així que comencem a sopar. I mireu, el llop va repartir la sopa a tots, que estava riquíssima. Tots van repetir 3 vegades. Però sabeu què? Mentre feien la sopa i mentre se la menjaven, al costat del foc, tots aquells animals van començar a parlar, a contar, a dir coses d'ells mateixa. I va ser una estona tan bonica. Van fer coses que no havien fet mai i que mai havien compartit. I es van contar coses que fins i tot les tenien quasi oblidades. Però quan ja havien acabat i ja era un poquet tardet, el llop de sobte, mireu el que va fer, es va traure de la seua bolsa un gabinet. Ah, clar! Tots es van preocupar i van dir, ai mare, ara què passarà? Però no, sabeu què va fer? El llop va agafar el gabinet, va punxar i va dir, em sembla que la pedra encara no està cuita del tot. Així que va traure la pedra de l'olla, se la van portar en la seua bolsa, i va dir adéu, i se'n va anar. Tots els animals li preguntaven, però senyor llop, tornarà? Torne vostè un altre dia, que mos agrada que vinguera, ho hem passat molt bé. Però el llop no va dir res. El llop se'n va anar en la seua pedra, però no crec que tornara mai més a aquesta casa, perquè sabeu què? N'hi havien tantes cases a les que tenia que anar, a les que tenia que fer companyia i tenia que parlar, que el llop a aquesta casa no va tornar mai més, perquè ne tenia moltes altres. Este llibre es parla de confiança, es parla de família, es parla de generositat, i conte contat, espere que este conte vos haja despertat la ganeta i se n'aneu a dinar.